Hola, en aquest vídeo crearem el nostre e-portfolio fent servir Google Docs. Ja sabem arribar a Google Docs. Aquí a la pàgina d'inici tenim a l'esquerra el menú principal, que és de crear documents i de pujar o penjar fitxers. Aquí al centre tenim els documents recents, de fet tots els documents i carpetes, el propietari, que normalment ets tu, però també podria ser altra persona, i l'hora o la data de l'última modificació. Aquí a l'esquerra, aquí a baix, tenim les col·leccions, que són carpetes on guardem els documents. Doncs comencem a crear el nostre e-portfolio. Premem aquí en Crea i triem Col·lecció, que és carpeta. E-portfolio. D'acord. Podem, si volem, dins de l'e-portfolio crearem diverses carpetes. Fem clic aquí en e-portfolio i ara aquí col·lecció nova, que és carpeta nova. Posem els noms d'oral, ja que estem fent llengua estrangera. Fem clic una altra vegada en e-portfolio, posem escrit. D'acord. Altra vegada en e-portfolio, fem clic aquí en comprensió oral. D'acord. I comprensió escrita o lectora. D'acord. Veurem aquí que hem comès un error. Volem tenir 4 carpetes separades i volem canviar aquesta carpeta de lloc que ara mateix està dins de la carpeta de comprensió oral. Fem clic aquí en comprensió oral i ara arrosseguem la comprensió escrita fins a la carpeta de e-portfolio. D'aquesta manera tenim les 4 carpetes separades, no? És clar, dins de cada carpeta podem afegir més carpetes, però en qualsevol cas ara ens interessa crear una carpeta més que seria de reflexió. On podem posar reflexions sobre les nostres activitats i progressions. Dins de la carpeta de reflexió fem clic en la carpeta de reflexió, pujarem o penjarem un fitxer, que podria ser el fitxer per a ajudar-nos a donar forma al e-portfolio. Inicia la càrrega i en seguida ja tenim la carpeta, el fitxer. Si volem veure el fitxer, anem a tots els elements i aquí tenim el fitxer recent pujat. Arrosseguem fins a la carpeta de reflexió aquest document i si fem clic aquí en reflexió tenim aquí el document que hem pujat. En un altre vídeo us explicaré com compartir els campans o el professor les carpetes i els documents.